Com que no sempre el poema s'organitza entorn d'una subtil regolfada de conceptes, ara puc dir que avui hem enterrat la Soledad González, que feia 17 anys que netejava les comunes de la fàbrica i un any escàs que s'havia jubilat perquè les cames ja no la servaven. De res no servirà que li dediqui aquest poema. I si dic que cantava mentre feia la feina, no faig sinó narrar fets sense importància. La Soledad González mai no havia oblidat el seu poble, Extremadura, i deia que les glans que durant anys havia compartit amb els porcs que guardava eren de bon menjar i alimentoses. Avui seria fàcil estivar-me a elles. La Soledad l'havien foragitat del seu poble en acabar la guerra. Tot el que es perd per sempre. Vosaltres, jo, la Soledad González.